Bueno, he fet este vídeo per ensenyar-vos com es canvia la funda de l'edredó quatre estacions sense tornar-nos locos. ¿Vale? Primer que res, posem l'edredó ben escampat i posem la funda, però gira al revés, en la cremallera cara a nosaltres. Agarrem, clavem una mà, busquem la punta i la pessiguem. Sense soltar, clavem la mà i busquem l'altra punta. Tornem a pessigar i ja tenim les dues. Això ja no mos en va. Agarrem, busquem una punta i pessiguem. Ja tenim. I busquem l'altra i pessiguem. I ara el que tenim que fer és doblar com un sobre. Entrar-la sense soltar, anem estirant en cuidado, per davant i per baix, així i així, i anem soltant. En dues persones va més fàcil, però això ja que ve entra. Agarrem. Ja tenim, ara si volem la podem pessigar així, mateixa, en el llit, i escampem. Va clavant, va clavant. També podem soltar. Ja la tenim. Clavem punta en punta.